Prop de 250 persones han assistit avui a la baixa a la 14a edició del Congrés Balear de Famílies de Persones amb Discapacitat de Madiba. Aquí les famílies poden debatre i conèixer de la veu d'experts en temes com l'educació, el dia a dia i la feina que hi ha darrere per aconseguir una vida el més independent possible per a la persona discapacitada. Un dels temes que se solen debatre cada any a l'organització és com pot afectar el futur de la persona discapacitada quan els seus familiars ja no hi siguin. Sí que el Manco el que sempre intentam és amb espais com aquests, que tinguin tota la informació possible, per després trobar la solució que cada família s'adapti més, que coneguin que els tutors poden ser uns altres familiars o unes fundacions tutelars, que hi ha diverses opcions i que cada un decideix qui el que més s'adapta a les circumstàncies de cada família. Que de Madiba nos sentimos súper apoyados. Yo les conocí el verano pasado, que yo no tenía conocimiento de Madiba, y para nosotros ha sido una gran ayuda. Una gran ayuda como familia, para ella y para nosotros, ¿no? Yo tengo otro hijo y no tiene ningún tipo de problema y él ha sufrido mucho, muchos momentos de su hermana. Cuando tienes un hijo con discapacidad, pues no sabes cómo acudir, tienes ansiedad, tienes nerviosismo, tienes mucha negatividad y todas esas emociones hay que saberlas gestionar para atender a tu hijo, que esté bien y tú también que estés mejor.